L'edifici que estem construint és un nou centre esportiu per Viladecans que està composat bàsicament d'una piscina, un poliesportiu, un pavelló poliesportiu que a més és sala de barri, una zona de fitness i després, a part d'això de l'edifici, té uns locals comercials i un aparcament. L'edifici ja veieu que és un edifici de planta baixa i dos pisos al principi i va decalant-se, va baixant d'alçada fins a arribar a tenir solament planta baixa o cota zero quan arriba a la zona del parc. Hem reculat l'edifici perquè la secció del carrer es faci més gran i ha passat a tenir una vorera de 1,50 m, ha passat a ser una vorera de 6 metres, no? Que això es notarà moltíssim. Hem mirat de posar a la banda del carrer tot el que són els accessos principals i els locals comercials, de tal manera que el carrer aquest acabi vivint bastant de l'activitat que es doni en l'edifici. A part d'una piscina interior que es composa d'un vas on la gent podrà fer natació i on hi haurà una zona lúdica per fer aquagym, etc., també hi ha una zona de piscina exterior, amb la qual es recuperarà la piscina original que hi havia i que ara estava obsoleta i no funcionava perquè perdia molta aigua, etc. Hem fet que la piscina exterior passi a formar part del parc de la Torre Roja i l'hem col·locada a la banda del parc, o sigui, al lateral de lo que és l'actual Rambla. No és una pista poliesportiva, sinó que a més és una sala de barri. No? Com està a la cota zero, a la cota d'entrada, està a la pista i té possibilitat d'accessos diferents, es pot utilitzar també com a sala per fer festes del barri, mítings, passers de pel·lícules, perquè es pot utilitzar la pista. Mirem de donar-li a l'Ajuntament la resposta a el que ens demana de la millor manera perquè al final el resultat sigui òptim. Treballem sempre perquè el producte sigui el millor amb el cost que ha de tenir i a més que serveixi per qui l'ha de fer servir, perquè al final nosaltres no en farem servei d'aquest edifici, el que farà servei serà el ciutadà.